Hola, amic. Alguna vegada has tingut un accident? No t'espantis, és una broma. M'alegra poder trobar-nos de nou, sans i estalvis. Benvingut a la nostra reflexió. Avui ens preguntem si la vida realment és més que viure. Travessar per l'experiència de patir un accident és indubtablement desagradable. Els accidents gairebé sempre ens enxampen per sorpresa i solen ocórrer en qualsevol lloc i en el moment menys inoportú. A casa, en un cotxe, a la feina, en les vacances o en qualsevol altra circumstància. Però sigui on sigui, sempre ens causen trastorns i disgustos. Us convido a que reflexionem junts sobre aquesta experiència. Joan és un obrer de la construcció. Està acostumat a treballar amb altures considerables sense sentir cap vertigen ni cap sensació preocupant. Això li fa sentir-se tranquil quan li toca realitzar la seva feina en aquestes altures grans. És un home segur de si mateix i en algunes ocasions no li dona als mitjans de seguretat en el treball la importància que tenen. Una vegada estaven acabant una obra i amb els seus companys havien de desmuntar els tubs metàl·lics dels que es componien les bastides per aconseguir altures des de l'exterior dels edificis. Joan formava part de l'equip al qual li va tocar aquest desmuntatge i va pujar amb els altres companys a fer la feina. Duien una bona estona realitzant el desmuntatge dels tubs i Joan es disposava a traslladar els que havien apilat en un extrem del passadís cap a l'altre extrem on havien de ser col·locats en el muntacàrregues per baixar-los. Com havia de desplaçar-se des del punt on estaven fins a l'altre extrem de la passarel·la, es va desconnectar per un moment l'arnès de seguretat. Es va carregar diversos tubos a l'espatlla i es va dirigir cap al muntacàrregues. Mentre caminava pel passadís, amb els tubos sobre l'espatlla, li va sonar el telèfon mòbil i va atendre la trucada. El seu interès es va centrar en la conversa que estava mantenint i no es va adonar que al terra s'havien depositat ja uns altres tubs. Un dels seus peus es va posar sobre un d'ells i va relliscar. Quan va voler reaccionar, el seu cos perdia l'equilibri i es precipitava cap al buit. Van ser tot just 2 segons els que va durar la caiguda. Però amb aquest temps, a Joan li va passar pel cap tota la seva vida, tota la seva família, tots els seus plans de futur. El seu cor es va accelerar, el seu cos es va tensionar i en la seva ment es trepitjaven els pensaments. Es va veure a si mateix al llit d'un hospital amb un traumatisme cranioencefàlic greu, amb una de les seves cames penjant, un braç enguixat, la seva dona, els seus fills, pares, germans, al voltant seu plorant la seva imprudència. I va lamentar, en aquest instant, no poder dir-li a la seva dona i als seus fills que els volia i que eren per ell el més important en aquest món. Van ser tot just 2 segons els que va trigar a topar amb la xarxa de seguretat. Afortunadament, els mitjans de protecció van funcionar tal com estava previst que ho fessin i va quedar atrapat a la xarxa que va resultar ser la seva salvació. Els seus companys van donar l'alarma, van acudir ràpidament a rescatar-lo i va ser atès pels serveis mèdics. L'experiència va quedar en un ensurt i en una disciplina greu per no haver fet servir els mitjans de seguretat a la seva disposició i haver distret la seva atenció mentre realitzava una operació de risc.
ja que no només va posar en perill la seva vida, sinó la d'alguna de les persones que passaven per allà, sobre la qual hagués pogut caure algun dels objectes que ell va arrossegar amb la seva caiguda. Pot ser que a tu i a mi no ens hagi passat res tan greu com el que li va passar a Joan, però segur que haurem viscut alguna experiència similar amb un accident quan estàvem a casa fent la feina, damunt una escala netejant els vidres o preparant el menjar o el cotxe, distrets, o la feina amb una màquina, o poder relliscant amb una taca d'oli o una aigua vessada, una pell de plàtan, en les vacances, amb cremades pel sol, esllavissades a la neu, o ofegaments a l'aigua, o en qualsevol altra circumstància o lloc. Després d'haver viscut una experiència traumàtica com aquestes, solem pensar-hi i valorem amb més interès les coses de què gaudim. Generalment, quan sabem que algú morirà, acudim a veure'l per acomiadar-nos i tancar la nostra relació amb una trobada on s'ajunten les nostres emocions i sentiments, fonent-nos en una abraçada física o sentimental. Però què fem quan la ruptura és inesperada? Quan no hem tingut el temps per dir-li al nostre ésser estimat tot el que li haguéssim dit de saber que ens deixava o que havíem de deixar-lo? És un sentiment desagradable, que ens sol deixar un sabor amarg en el record. Amic, la millor manera de fer-li saber els nostres sentiments a la persona apreciada és ara, quan tots dos som vius i som conscients del que podem manifestar per paraules i per fets. Li hem dit a la nostra esposa i fills quan els estimem? Li hem mostrat al nostre veí que l'apreciem? Li hem dit al nostre amic que valorem molt la seva amistat? Li hem manifestat al nostre company de treball que els seus consells ens han ajudat molt? Li hem dit als nostres pares que el seu suport ens ha fet arribar fins on som? I si encara no ho hem fet, a què estem esperant? Hi ha alguna cosa que t'ho impedeixi? D'aquesta cosa és més important que l'amor, l'admiració o el reconeixement que sents cap a la persona a la qual hi has de dir? Si el moment no és ara, quan ho serà? Després, pot ser massa tard. Per en Joan, hi va haver una segona oportunitat. Però no sempre les coses són així. L'any passat, es va registrar un augment del 3,3% en els accidents laborals amb resultat de mort, i dels accidents d'automòbil, els morts van ser 1.126 persones, que representen l'1,2% del total d'accidents, i 4.843 van necessitar hospitalització. Pel que fa als accidents domèstics i d'oci, s'estima que la taxa de mortalitat és 6 vegades superior a la produïda en l'àmbit laboral i més del doble que la produïda en les carreteres. Amic, ningú estem absolutament fora de perill, per molt segurs que estiguem de nosaltres mateixos. Igual que Joan, podem trobar-nos en una circumstància inesperada o indesitjada, produïda per nosaltres o per altres, que trenquin el nostre futur. No esperem a ser sacsejats per una experiència traumàtica. Decidim avui. La vida és molt curta i hi ha moltes coses que fer. Aprofitem bé el temps. Diguem-li a la nostra família que l'estimem i dediquem-li un espai a la nostra vida. Diguem-li als nostres amics, veïns, companys de feina, coneguts, que els apreciem, que l'estimem, que són part important de la nostra vida. La Bíblia ens adverteix amb les paraules de l'apòstol Pau als creients hebreus.
si escolteu avui la seva veu, no enduriu els vostres cors. Avui, Déu t'està convidant a la reflexió i per mitjà de la seva paraula et diu igual que ahir els creients de Corint: en el moment oportú et vaig escoltar, en el dia de la salvació et vaig ajudar, i ara és el moment oportú. Ara és el dia de la salvació. La dita popular ens suggereix: no deixis per demà el que puguis fer avui. Jo m'atreveixo a dir-te que no deixis per després el que puguis fer ara. Després pot ser massa tard. Per una sola xifra ens equivoquem al trucar per telèfon. Per un sol segon perdem el tren. Per un sol centímetre ens rellisca el peu en una escala. T'animes a seguir el consell diví? Tota prevenció és poca. Afegim a la nostra vida la prudència, el seny, la cura, i ampliem-ho cap als que ens envolten, mostrant-nos agraïts per tenir el que tenim, per tenir a qui tenim i poder gaudir de la seva companyia. Déu vol que siguem feliços i gaudim de tot el que ens ha donat. Agraïm-li el seu amor i compartim aquesta cura divina amb els que ens envolten. I si no tens l'oportunitat de fer-ho o et veus incapaç de fer-ho, deixa que Déu t'ajudi, perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més del que acabes d'escoltar, pots fer-ho a quecurs.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@commedia.es. Descobriràs el Déu que t'estima i et pot ajudar a estimar. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.